Barcelona, Ajuntament més sostenible. Incorporació de la sostenibilitat com a eix estratègic de la xarxa d'Ateneus de fabricació. Un dels valors fonamentals de la xarxa d'Ateneus de fabricació digital és el de contribuir a impulsar una societat col·laborativa i una economia ètica. En aquest sentit, tal com es recull en el llibre blau dels Ateneus de fabricació digital, s'incorporen els següents objectius. Aprofitar al màxim tots els recursos, garantint una bona gestió ambiental en els processos de fabricació amb criteris de sostenibilitat. Valorització dels residus, transformant-los en recursos. Aplicar els criteris de l'economia circular, incorporant en el desmuntatge del producte, en la conceptualització i en el prototipatge el concepte de vida útil. L'Ateneu de Fabricació de la Fàbrica del Sol ha estat pioner en treballar amb aquests principis i en aportar la seva experiència a la resta de la xarxa. En aquesta línia, durant els darrers 2 anys, s'ha treballat en el projecte Donation Room, a través del qual ja s'han reaprofitat més de 20 tones de material de rebuig de la Fira Barcelona. Aquests materials permeten a centres educatius, entitats sense ànim de lucre i particulars fer els seus projectes amb finalitats socials mitjançant els principis i la metodologia de la fabricació digital.